Gràcies, senyora Nebrera. Pel grup d'Iniciativa per Catalunya Verds Esquerra Unida i Alternativa, té la paraula el senyor Lluís Postigo. Gràcies, senyor president, senyores i senyors diputats. Bé, senyora Piferrer, no se sorprendrà, m'imagino, si li anuncio que el posicionament del nostre grup serà contrari a la seva moció. De tota manera, em sembla que és necessari recordar que aquesta moció és fruit d'una interpel·lació que venia referida a la funció pública amb un caràcter molt més general, i si d'alguna cosa va servir aquella interpel·lació del passat 30 de maig va ser per coincidir amb la necessitat de definir un model propi de la funció pública, en exercici, lògicament, de la competència exclusiva que ens reconeix a l'Estatut, que reculli recomanacions del Llibre Blanc de la Funció Pública Catalana, aprovat ja fa temps, que interpreti l'Estatuto Básico del Empleado Público, que reguli, en definitiva, la funció pública d'una forma homogènia i que reculli altres aspectes als que es va fer referència en aquell moment. La veritat és que ens satisfà veure com les moltes preguntes que vostè va formular la major part de la seva intervenció, en 3/4 parts de la seva interpel·lació, per ser precisos, van trobar solució o satisfacció amb la resposta del conseller. Només aquesta pot ser l'explicació a que la seva intervenció referida amb caràcter general, com deia, a la funció pública s'hagi vist reduïda a poc més que unes quantes propostes referides al personal de l'administració de la Generalitat i dels seus òrgans autònoms que hagi estat cessat, amb tot el respecte, lògicament, per la gent que es trobi en aquestes circumstàncies. En relació a la moció pròpiament dita, el que li haig de dir coincideix amb el que ja li han avançat altres diputats que han intervingut. Vostè ho sap perfectament, les propostes que fa en el seu punt 1, 2 i 3 no respecten la normativa vigent, i si alguna cosa ens ha de donar una certa tranquil·litat és la seguretat jurídica de la normativa. No ens sembla, per tant, que puguem acceptar aquests 3 punts que no respecten aquesta normativa vigent, en tant que proposen l'assignació d'un lloc de treball amb caràcter definitiu, contradint d'una manera descarada, diguéssim, el sistema de provisió de llocs de treball. En segon lloc, ens sembla també poc seriós o poc oportú tractar aquest aspecte de manera aïllada i fora d'un marc general. Estem parlant que hem de fer una llei de la funció pública i, per tant, les mesures que s'adoptin en aquest punt haurien d'estar en context i haurien de ser coherents amb el sistema retributiu i amb el sistema de provisió de llocs de treball. Pel que fa al punt 4 i 5è, nosaltres de cap manera podem defensar que en el període de 3 mesos es presenti la planificació de processos selectius de personal. No, perquè la planificació dels processos selectius, com ja s'ha dit, així com la seva cadència, va ser acordada, ja s'ha fet, per tant, al novembre del 2005 i plasmada en el tercer acord general sobre condicions de treball del personal de l'àmbit d'aplicació de la Mesa General de Negociació de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. I pel que fa al punt 4, exactament el mateix. S'està ignorant totalment aquest tercer acord. Tots aquests aspectes, aquests arguments que he intentat exposar-li són els que fan que el nostre posicionament sigui contrari a la seva moció. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Postigo.